Després del seu primer matí a les aules, l'ambient al pati era animat i amb ganes de tornar a casa. Ja havien complit un dels seus objectius del matí, saber com anaven a ser enguany les classes. L'altre, retrobar-se amb els amics després de vacances. Tornar a classe sempre es fa un poc difícil. Per això, molts esperen ja l'arribada del moment de poder tornar a casa. Abans d'anar-se'n, ens contaven com ha estat este primer dia de classe, el que ha estat el millor i el pitjor del primer dia, i què esperen d'este curs que comença. Pues sí, anda bé, mos han ensenyat els horaris, el que tenien que fer, el plano de quines classes tenim que anar, mos han estat el tutor i tot això. Un poc nerviosa al principi, perquè clar, no saps el que te va passar, no saps el que vas a fer, un poc nerviosa. Està bé la tornada a l'institut, però és el de sempre, que està tot sense deures i tot, està bé. I ja començarà el lunes, el dilluns començarà tot, el dilluns es donen els horaris i això, ja està. Moltes ganes tampoc, però sí, està bé. M'agradava perquè veia els amics que tenia així en l'institut, però per una altra banda no m'apetia molt. Ens han presentat el tutor, és que anàvem en classe, i s'hem organitzat totes les aules. I bé, sols hem fet això. Al principi por estudiar no, pero luego bien, por los colegas, los amigos, los cigarritos, todo. M'agrada molt. Hi ha que estudiar per sacar-se el graduat. Ara que he passat a segon, ens han contat la història de com va les regles i com va funcionar l'institut. Ara, perquè enguany no és com l'any passat. Divendres tornaven a casa amb esta primera impressió de la tornada a classe. Dilluns, quan tornen a agafar l'autobús per vindre al centre, tot això s'haurà de passar perquè el curs comença de veritat.